Avui parlarem dels actius semipassius. Per què hauries de tenir actius semipassius? Som-hi! Estic molt content perquè és un dels vídeos que més il·lusió em feia. És un dels vídeos que gràcies a aquests actius que us parlaré, la meva vida va canviar radicalment i aquesta llibertat que busquem tots realment va ser realitzada. Llavors jo et donaré uns tips perquè tu puguis fer el mateix. Doncs vinga, som-hi. Comentar que fins ara només us he explicat mètodes d'estalvi i com rendibilitzar aquests estalvis. Però no ens enganyem, això no us portarà a la llibertat financera, almenys en un curt plaç. Per això crec que en aquest capítol del pla cap a la llibertat financera és dels més importants. Per què? Doncs perquè, per norma, la majoria dels catalans, l'únic actiu que els hi proporciona diners recurrents és la seva feina, el seu treball. Per tant, això té un risc enorme, ja que si el perden, es queden automàticament sense diners recurrents. Per tant, es queden sense ingressos. Heu de pensar que si us agrada o no la vostra feina, hauríeu de tenir mínim una altra font d'ingressos per la vostra seguretat econòmica. Bé, doncs aquí comença el bo. Depenent l'elecció d'aquests actius és el que et portarà a la llibertat més pura o no. Tots sabem que una feina convencional canvies el teu temps per diners. Per tant, seguint aquest mètode, si busquéssim una altra feina, aconseguiríem més diners, però encara tindríem menys temps. Llavors, no sembla una estratègia massa intel·ligent, tot i sent una opció. I si et digués que hi ha altres opcions més intel·ligents, on al principi canviaries el teu temps per construir un actiu i després aquest actiu treballaria per tu? Anem a veure diferents actius que et poden canviar la teva vida. Actiu número 1. Construeix un Airbnb. Aquest actiu m'encanta, perquè personalment m'ha donat una llibertat inigualable. Com ho podem fer? Aquí tenim diferents opcions. Imagina't que vius en una casa a 4 vents, o una casa adossada, que no sigui un pis, un apartament. I hi ha suficient espai per habilitar un petit apartament, sigui a les golfes, sigui al garatge, o una planta que no utilitzis. A Catalunya existeix la llicència de llar compartida, on podries utilitzar aquests espais que estic dient per a aquest ús, sense deixar de viure a la teva pròpia casa, a la teva pròpia llar. O també podries només compartir les habitacions sobrants de la teva casa o de la teva llar. En tot cas, ho hauries de construir amb les normatives vigents de la Generalitat i de l'Ajuntament. Li hauries de posar molt d'amor per crear un espai únic per als teus futurs hostes, ja que és un actiu que funciona molt bé, però també tenim competència. Per tant, tot dependrà de l'amor que li posis i de lo bonic i maco i confortable que quedi. Una altra manera seria que pel que sigui, tu ja disposessis d'una segona residència, d'una casa de segona residència, o bé per herència, o bé perquè ja la tens, o bé perquè ja la tenies, o pel que sigui. Hauries de mirar si aquí la propietat estigués en una zona tensionada o no. Si estigués fora d'un municipi tensionat, podries sol·licitar la llicència turística. Aquí, la diferència amb la llar compartida seria que no tindries l'obligació de viure en ella, és a dir, no hauries d'estar empadronat en aquesta casa. Seria una molt bona opció si aquesta casa l'estàs utilitzant per anar-te'n de vacances pel cap de setmana, doncs també ho podries seguir-ho fent. Determinaries en el teu calendari d'Airbnb, Booking, una altra de les qüestions és ficar-ho en les màximes plataformes possibles per tenir una gran difusió. Podries agendar-te dintre d'aquestes plataformes i deixar-te en el calendari les possibles dates on tu creus que aniries. I en aquestes dates, lògicament, no la posaries en lloguer pels hostes. Anem a mirar una altra forma. Ja veieu que m'he parat molt en aquest actiu perquè crec que és un actiu molt potent, dels millors. Ja parlarem més endavant sobre un llibre que em vaig llegir que parla de diferents actius, com per exemple muntar una empresa, etc. I les qualitats d'aquests actius. És a dir, hi ha actius de molta qualitat i actius de molt poca qualitat, perquè aquí depenem molt del nostre temps. És a dir, jo no crec que la majoria que pugui veure aquest vídeo
estigui plantejant-se encara treballar més i donar més hores dels que ja dona la seva pròpia feina. Per exemple, si tu muntes una empresa o tu muntes un comerç, doncs lògicament potser sí que et donarà molt benefici el dia de demà, però sabem que mínimament, per estadístiques, hauràs d'estar 5 anys fotent-li molta canya, moltes hores i possiblement ni així aconseguiries tenir molt d'èxit. Per això estan classificades en aquest llibre, que em va donar una visió molt àmplia sobre aquest assumpte, sobre aquest tema, perquè clar, no és el mateix llogar alguna cosa que sempre ho tens i ho has de mantenir i simplement és que el mateix que tens fas una explotació sobre aquell bé recurrent d'allò que ja tens construït. Clar, una empresa és molt més sacrificat, però no significa que no estigui d'acord en que muntis empreses. Però hauries de tenir abans aquests actius, perquè et permetria tenir llibertat, tenir diners recurrents, tenir ingressos recurrents per poder fotre-hi canya i estar durant un temps possiblement sense guanyar res. Llavors tindries més èxit. I que sàpigues una cosa, ningú ni res t'ha de treure la teva tranquil·litat per dormir bé, perquè una cosa molt important és anar-te'n al llit i dormir tranquil, sense preocupacions. Doncs vinga, som-hi, que et vull explicar una altra manera de com fer aquest Airbnb. Imagina't que tu estàs vivint en un pis. Imagina que estàs vivint en una ciutat de Catalunya i el valor del teu pis, si el venguessis, és a dir, el valor del pis en venda, seria superior a comprar-te una casa en una zona més rural, possiblement a 50 quilòmetres, a 20 quilòmetres o a 100 quilòmetres d'on vius ara. I podries llavors aplicar l'opció de la llar compartida, simplement venent el teu pis, canviant amb una casa de 4 vents, una casa àmplia, una casa on tingués unes golfes, on tingués un garatge, on tingués alguna planta que tu veiessis i t'imaginessis com podria ser aquella zona pels teus hostes. I llavors, el mateix que hem dit al principi, treure-hi la llicència de llar compartida i començar a viure amb més llibertat. Actiu número 2. Anem a veure'l. Crea un espai lúdic. Aquí tornem un altre cop amb el mateix, els lloguers. Ja et dic que jo estic enamorat d'aquest pla. Enamorat dels lloguers. Crea un espai lúdic. Aquí entrem en un panorama màgic, on la nostra ment s'obre com una síndria i li traurem tot el profit d'imaginar espais on creiem que ens enllogarien. Espais únics. Exemples d'espais que jo us puc dir. Jo he vist i he fet, perquè un dels meus actius, que aquest és més físic, que ja en parlarem també d'això, és més com una empresa, com hem dit abans. Amb això què vull dir? Que he fet feines on he rehabilitat garatges per fer espais dels que et diré ara. Espais únics. Espais com, per exemple, un espai per oficines. Un espai amb tatami, llogar-ho i fer arts marcials. Un espai, per exemple, també per ioga, que ara està tan de moda. Amb parquet, superbonic, amb el seu clima, els seus vidres transparents, que es veu la part de fora, xulíssim. I on una professora de ioga et pot llogar aquest espai a tu, o no només una professora de ioga, al mateix espai el pot jugar inclús a 3-4 persones diferents, un que et farà ioga, l'altre que farà arts marcials, l'altre que pot venir a fer halterofília. Aquí ja et dic jo que la teva ment és la que ha de viatjar, volar, provar i treure-li el màxim profit en aquest espai. També podem fer sales d'estudi. Inclús també a la sala d'estudi la pots jugar, depèn del lloc on estiguis, a gent que estigui buscant un lloc tranquil, inclús persones com jo ara, que vol fer un canal de YouTube i necessita un lloc tranquil, neutre, blanquet, amb una bona il·luminació, i també el podria jugar en aquestes persones. Això són sales d'estudi, molt bona opció també. Sales de reunions, un altre punt també a favor. Tot dependrà del que tinguis, però també es pot fer sales de reunions. Ja veus que la nostra ment és infinita. Estàvem parlant de que si bé no disposes d'una casa o d'un espai de la teva vivienda on poguessis fer aquest espai, també podríem utilitzar el mètode tradicional, simplement agafar un local, llogar-lo i adaptar aquest local que agaféssim amb un dels espais o amb diversos espais dels que he comentat abans. Una altra opció també seria fer petits trasters, és a dir, podríem agafar també un local i dividir aquest local en trasters de 4, 5, 6, 8 metres quadrats. Podríem fer bé amb pladur o bé amb xapa, unes portetes i podríem, imagina't, el que podríem rendibilitzar aquell lloguer
amb multiespais petitets per persones que necessiten guardar les bicicletes, músics que necessiten guardar els seus instruments, gent que es dedica a l'obra i necessita guardar les seves eines, lampistes. Aquí tenim també un mercat super ampli. Sempre buscaríem aprofitar al màxim aquest espai. Actiu número 4. Crea un vending 24 hores. Les famoses, les famoses màquines de vending 24 hores. Jo vaig tenir un fa temps i realment és molt bon actiu. El meu problema va ser que els lloguers s'acaben. És a dir, si a tu et funciona una cosa i tens un contracte de 5 anys i el teu propietari, el que t'està llogant el local, no te'l vol renovar, pum, s'ha acabat el negoci. Però sí que és veritat que sempre pots vendre les màquines i ja has fet els teus dinerets i vens les màquines després. Però si vols fer-ho, el meu consell és que perquè no et passi com a mi, agafis un contracte de molts anys o bé agafis un contracte amb dret a compra d'un local, perquè si et funciona no podràs deixar-ho. El vending de 24 hores seria tan bo com muntar-lo en una ubicació com al costat d'una estació de tren, al costat d'una plaça on saps que hi ha la gent jove, al costat de la universitat, al costat d'una escola, al costat d'un lloc que tu saps que tindràs gent que vindrà a comprar les seves Coca-Coles, els seus snacks, mil coses, perquè la imaginació també aquí és molt àmplia. Avui en dia tenim infinitat de productes, a més del cafè. Qui no li agrada el bon cafè pel matí o per la tarda? Dintre d'aquest vending, també depèn del capital que tinguéssim, també podríem afegir-hi o al revés, o fer una bugaderia i afegir màquines vending 24 hores o al revés. Perquè les bugaderies, senyors i senyores, les bugaderies ara mateix estan de moda. No sé el motiu ni el per què, però cada cop la gent o la gent jove està vivint en llocs més petits, per tant no els hi cap la rentadora, no els hi cap una secadora i necessiten cada cop bugaderies 24 hores. També seria una molt bona opció. Potser ara això ho estàs escoltant tu, el que estàs aquí darrere la càmera, i estàs pensant: ostres, això està molt bé, però jo no tinc suficient capital per fer tot això. Doncs bé, utilitza el teu talent. Tots tenim un talent. Tots. Imagina't que pel que sigui tu saps molt d'alguna cosa. Pots gravar un curs i vendre'l a plataformes també com Homa. Jo què sé, posem l'exemple que has estudiat història i saps molt a història. Potser no podries fer un curs d'història, potser sí, no ho sé, però sí que podries fer contingut d'història, que hi ha moltíssima gent apassionada d'història, jo soc un d'ells, m'encanta, m'agradava molt abans el canal Història que hi havia a la televisió. Tu pots crear contingut amb una càmera i posar-lo a plataformes com YouTube, per exemple, com estic fent jo ara, i també podries cobrar d'això, perquè al final diem semipassius perquè sempre al principi, abans no es converteixin en actius passius del tot, primer han de ser semipassius, és a dir, primer has d'involucrar el teu temps perquè el dia de demà sigui un passiu 100%. Tornem a l'exemple d'abans de les cases d'Airbnb. Si tu fas el manteniment, tu fas la neteja, sempre hi trauràs més rendiment en aquella casa. Per posar un exemple, anem a fer números rodons. Imagina que a una casa li estàs traient d'Airbnb 30.000 euros anuals. Tu li trauràs 30.000 euros anuals si tu li fas el manteniment, si tu la rentes, si tu la poses a les plataformes, te'n cuides els sostres. Ara, el dia de demà, potser tu tens 2 Airbnbs, 3 Airbnbs i llavors decideixes que aquell ja no el vols netejar, ja no vols portar-lo a les plataformes, ja no li vols fer el manteniment. Per tant, de 30.000 segurament passarà a 10.000 o 15.000 perquè els altres diners se'ls emportarà la persona que gestioni el teu Airbnb, se l'emportarà l'empresa que et faci la neteja d'aquell Airbnb i se l'emportarà l'empresa que et faci el manteniment. El que busquem al principi és maximitzar aquest actiu. Després ja l'anirem reduint perquè tindrem més. Vale, dit això, seguim. De fet, hi ha infinitat de maneres de crear actius per suplementar el teu salari del treball que ara mateix estàs fent. Perquè et vaig a fer una pregunta. T'has plantejat alguna vegada què faries si perdessis la teva feina? Per això és molt important que des d'avui i no demà comencis a crear els teus propis actius perquè demà puguis viure millor, tranquil i segur, econòmicament. Quan tinguis suficients actius
que et generin més diners que la teva pròpia feina, que et generin més diners recurrents, llavors serà el moment que et podràs plantejar si vols deixar la teva feina o no. En el meu cas, vaig decidir deixar de ser camioner en el moment que un dels meus actius em generava més diners recurrents que el meu propi salari de camioner. A més, em va permetre tenir més temps per seguir creant altres ingressos recurrents. L'error de moltes persones és pensar o és deixar la seva feina per crear una empresa o actiu abandonant la seva única font d'ingressos. Crec fermament que encara que hagis de treballar més, hauràs de crear aquests actius mentre segueixis a la teva pròpia feina. Ja sé que treballaràs el doble i el triple, i això és un camí que no és per tothom i no és un camí fàcil. Però si tu has decidit el dia de demà a estar tranquil, a tenir seguretat i a tenir temps per tu, hauràs d'hipotecar el teu present per tenir un futur millor. En el meu cas, els caps de setmana em dedicava a construir la meva casa Airbnb. A més, si podia tenir un raconet per les tardes, també invertia aquell temps. És a dir, és molt sacrificat, però és l'única opció que tenim. Aquí no estem parlant de ser milionaris, aquí estem parlant de ser lliures, que per mi és molt més important. A mi no m'interessa tenir grans fortunes, però sí m'interessa molt la llibertat i viure bé, en abundància del que jo vull, l'abundància del temps, l'abundància de l'alimentació, l'abundància de l'oci. I per què dic això? Que l'hauries de crear mentre estàs treballant? Doncs bé, perquè si no et surt bé, que és una possibilitat molt elevada, podràs seguir pagant les teves factures. I hauràs après el fracàs. I en el pròxim ho faràs millor. Pensa que perquè un actiu et funcioni bé, com he dit abans, hauràs d'hipotecar el present i fracassar diverses vegades. La llibertat financera, amics i amigues, existeix, però el camí és dur i llarg. No ens enganyem. Però si ho desitges, ho aconseguiràs. Segueix-me i et podré ajudar per tot el que he après en aquest camí. I si vas seguint tots els vídeos, estic segur que, com jo, aconseguiràs la teva llibertat, que tant desitges. Perquè recorda, diners amb seny per ser lliure!